la Diputació de Barcelona ja fa uns anys que té una línia de col·laboració amb el monestir i l'abadia de Montserrat. Aquesta línia de col·laboració intenta que el monestir pugui millorar les seves instal·lacions i en aquest cas es va plantejar la necessitat de millorar la instal·lació de la biblioteca perquè doncs, hi havia dificultats d'espai. Doncs, es va veure l'oportunitat d'aprofitar uns espais del sota coberta i per tant hem ajudat i col·laborat en la ampliació i habilitació d'aquests espais. A la vegada, atesa doncs, la situació, també el campanar doncs, que estava en una situació doncs, de deteriorament i que necessitava una rehabilitació. Això s'ha fet doncs, de manera doncs, molt acurada, amb grans professionals que han treballat en aquesta obra. L'espai que s'ha recuperat és per 100.000 llibres, la qual cosa em fa suposar, veient els llibres que van entrar a la biblioteca en el moment present, que és una ampliació que per uns 50 anys. La Biblioteca de Montserrat, d'una banda, té el catàleg posat a internet, per tant, tothom pot consultar el catàleg, i a partir del catàleg tothom pot contactar, també fins i tot si vol, per via internet, amb el personal que hi ha a la biblioteca per atendre les consultes que vulguin o demanar les còpies que vulguin de pàgines. I d'altra banda hi ha uns 18.000 llibres posats sencers a la xarxa i que són consultables. Són els llibres anteriors a que hi hagi el dret d'autor. L'ampliació sí que era necessària perquè teníem llibres amb caixes o teníem en algun corredor prestatgeries posades de qualsevol manera. Era necessari pel que ja teníem i és necessari per de cara al futur, perquè d'una banda hi ha llibres que els comprem per tenir la biblioteca al dia, hi ha llibres que els tenim per intercanvi amb altres editorials, o llibres que són per recensió. Nosaltres publiquem unes revistes que tenen recensió de llibres. Aleshores hi ha editorials que donen el llibre perquè en facis la recensió. I aleshores diríem que això és un creixement constant. La Diputació té aquest compromís amb Montserrat perquè, d'una banda, hem de tenir en compte que és el centre de culte, el santuari doncs, més important que en aquest moment doncs, acull una comunitat important també i que està doncs, en funcionament, està a ple rendiment. És el santuari de referència en tota la província i l'àrea de Barcelona i a la vegada doncs, és un centre de coneixement amb aquest fons bibliotecari tan i tan important. Per tant, ens sembla que nosaltres hem d'intentar acompanyar també aquest servei. Tampoc podem obviar que és un atractiu turístic importantíssim també per les nostres comarques, pels municipis de l'entorn i, per tant, el paper també històric que ha tingut el monestir marca aquesta línia de col·laboració de la Diputació de Barcelona amb el santuari. S'ha consolidat l'estructura del campanar perquè hi havia algunes pedres una mica deteriorades. Hem de pensar que hi ha unes campanes que pesen unes quantes tones i a més que toquen i per tant el tocar la campana fa fimbrejar doncs, el campanar i calia doncs, assegurar això. També hi havia alguna gàrgola malmesa, el desaigüe no funcionava bé i d'altra banda n'hi havia una que es va haver de posar una cosa que l'aguantés perquè havia perill que caigués sobre un camí pel qual hi passen monjos i escolans cada dia per sota. Per tant, s'ha fet una restauració per consolidar el campanar.